Alcaldes i representants de ciutats i organismes internacionals han signat avui la Declaració de Barcelona, un document on es posa de manifest la importància dels poders locals en els processos d'integració dels fluxos migratoris. Demanem, com he dit, veu i protagonisme les ciutats a l'hora de decidir les polítiques migratòries. Reclamem a la comunitat internacional que tingui en compte les ciutats com a actors claus i decisoris en el disseny de polítiques migratòries. La Declaració de Barcelona és el document que s'ha elaborat en el marc del Fòrum sobre Immigració, Mobilitat i Desenvolupament, on els dirigents locals han recordat que són les ciutats les que treballen per aconseguir la integració i la cohesió social. I demanem una cosa que sempre, al final, les administracions locals sempre demanem, i és més fons, i que baixin directament als ajustaments per poder donar resposta a les necessitats que tenim ara i que tindrem en el futur, perquè això no és una situació puntual d'un any o de dos anys, sinó que ens hem d'acostumar a això. No? Aquesta és una realitat que existeix. El fòrum ha estat organitzat per l'Ajuntament en col·laboració amb organismes internacionals com el Banc Mundial o l'Organització Internacional de Migració i tindrà continuïtat.